A Granollers aquest matí s'ha aconseguit aturar el desnonament de la Nàdia, una veïna del barri de Ponent que viu amb els seus quatre fills menors d'edat. Per donar suport a la família, la plataforma d'afectats per la hipoteca de Mollet, Granollers i Baix Montseny, juntament amb el col·lectiu Guerra, Cerberus, s'han concentrat davant l'edifici a l'espera de la confirmació de l'aturada del desnonament. Minuts abans de la confirmació, el col·lectiu Guerra, Cerberus, caracteritzat com els personatges de La Casa de Papel, han fet visible la seva lluita contra aquest fons voltor i han llegit un manifest on denuncien la creació de Divariant, nom que rep l'aliança amb BBVA i que consolida Cerberus com un dels fons voltors més grans del món. Finalment ha arribat la confirmació de l'aturada del desnonament.